Aquest any celebrem 125 anys i volem celebrar amb la nostra clientela fent un seguit d'activitats. Tenim activitats de tota mena, tant de música com coses per crius, jocs, regals de vals compra i, bueno, és un seguit d'activitats fins final d'any. Mercat Vell és un mercat d'aquí Gràcia molt antic. Estava molt deteriorat físicament, convenia ja feia molts anys el canvi. El fred de l'hivern era terrible, allò era bastant inhumà, ja que estava tota la part de dalt del mercat estava obert, faltaven vidres i, esclar, entrava l'aire per totes bandes. Tot, és que era tot. Era les càmeres, les entrades, les portes, els passadissos estrets, les parades velles. Entraves en un ambient tan depriment al final que no t'estimulava. Vam estar uns 6 o 8 anys per negociar una mica la remodelació i a última hora vam arribar a un acord amb l'Ajuntament i ha estat molt profitós, crec, a dia d'avui, perquè al final el resultat global ha estat molt satisfactori per part nostra, dels venedors, i per part de la clientela, que així ens ho diu cada dia tot sovint. Ara això és una passada. S'ha convertit en un lloc de referència, està net, les botigues ja són una meravella veure-les, tot està obert, tot és llum, producte, és com alegria. I tot això, la veritat, és que estimula molt. Ha quedat molt maco, ha quedat molt bé, però també hi ha molt que dir que hi ha molta gent que troba a faltar una mica el caliu que tenia el mercat antic, no? Vull dir, les parades no eren tan tancades, vull dir, hi havia més aquell ambient de mercat, no? En el nostre cas particular, podíem dir que teníem la parada, la botiga, una mica, diguem-ne, amb pocs serveis de cara al client, poques instal·lacions frigorífiques, etc. No eren les millors condicions i estava una mica desfasada. Hem apostat molt aquí per donar qualitat, perquè el que venem, si ens quedàvem com estàvem, no era un pas prou ferm, havies de tirar més endavant, llavors és anar a buscar el que la gent et demana. Abans et compraven quilos de carn, famílies, és a dir, tothom menjava a casa, i ara s'ha anat venent de diferent manera. En comptes d'un quilo de carn, compren per peces. Un bistec, 2 bistecs, un quarto de pollastre. Jo m'he modernitzat, entre cometes, posant-li més hores, imaginació. Jo soc una empresa familiar, som 4, i llavors el que he fet ha sigut portar aquests 4 bars, aquests 4 restaurants, donar-los el peix de menú, i d'aquesta manera hem pogut anar tirant. Jo tinc la dia certificada que menja el 100% piensos vegetals, i us ho provem-la. És més cara, sí, però clar, tu t'interessa perquè no hi ha res millor que una senyora que vingui i et digui ostres, que bones que eren les mitjanes, ostres, que no sé què, a veure, és el millor que et pot passar. Clar, jo he apostat per badia certificada, que és més cara, però sé que el que estic venent és un producte bo, que és sa, que no porta, que no menja merdes i coses rares, el ternasco, que és el ve de pasto, el pollastre estic gastant el que és el groc català. Que vingui la clientela, que vingui a veure'ns i que sàpiga que cada 2 per 3 fem coses i que estem aquí per ells.